3, 2, 1... L'altre dia sopava amb les amigues i sobre la taula, una taula de noies de 23-24 anys, es parlava de quines parts del cos superaria cadascuna si tingués els diners per fer-ho. I em va semblar un exemple de com la indústria de la cirurgia estètica està guanyant terreny. És llibertat poder escollir el cos on vols viure o és la presó de l'eterna insatisfacció? On són les línies vermelles? Són als quiròfans, als tatuatges, a les depilacions làser, a les permanents del cabell? Soc la Laura Tapioles i avui parlem de l'auge de la cirurgia estètica, en 7 minuts. El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Quan la Covid va afluixar i ens van deixar treure'ns les mascaretes, molts ho vam celebrar, perquè per fi podíem veure'ns les cares. Però per l'Andrea això va ser un drama. Això volia dir que tothom podria veure el seu nas, que era la seva principal inseguretat. És per això que, després d'haver-se operat ja els pits als 18 anys, als 22, fa un any i mig, va decidir fer-se una rinoplàstia, operar-se el nas. L'escoltem. Jo amb la mascareta em sentia amb la meva zona segura, perquè no ensenyava el nas, ni ensenyava els llavis, ni ensenyava els dents, i era com la meva protecció, on jo em veia molt segura de mi mateixa, perquè es veien els ulls i poc més. I a l'hora del fet de treure les mascaretes, a mi em va donar molta ansietat social, perquè era el fet de ara la gent veurà el meu nas. Jo no podia mirar la gent, o sigui, no em sentia segura anant per al carrer i que la gent m'estigués veient la cara sencera. I tu, és una tonteria perquè ningú s'està fixant en tu, però en el teu cap tothom s'està fixant en el teu nas. Llavors va ser quan va decidir fer-hi alguna cosa. Vaig tractar com dos camins, acceptar el meu nas amb la meva terapeuta o prendre la via ràpida, entre cometes, d'operar-me i quitar-me el complex d'arrel. I bueno, doncs, vaig triar aquest segon camí perquè també soc una persona molt impulsiva i si vull alguna cosa estic com molt decidida. I vaig prendre aquest camí i la veritat que no m'arrepenteixo de la meva decisió, però per res. Cada vegada més gent com l'Andrea decideix entrar a quiròfan per retocar alguna de les parts del seu cos. De fet, després de la pandèmia, els casos han augmentat, com exemplifica el seu cas. I les seves, les operacions de pits o la rinoplàstia, són d'algunes de les operacions més demandades. La que encapçala el rànquing és l'operació de pits, ja sigui per reduir-los, per augmentar-los o per elevar-los, i ho fa seguida de la liposucció, les operacions de nas, de parpelles o d'orelles. Tenim amb nosaltres a Violeta Tena, periodista de la revista El Temps, que ha investigat sobre el tema. Violeta, les operacions estètiques s'han duplicat en els últims 10 anys i suposo que els ingressos de la indústria també. I tant que sí, esta és una indústria absolutament en creixement, no? Les dades parlen que es preveu que l'any 2026 el negoci mundial d'operacions estètiques mourà un total de 56.000 milions d'euros a tot el món. És una barbaritat, no? Tu ho deies, s'han incrementat moltíssim les operacions estètiques. Fixa't, una dada. En l'any 2010 a l'estat espanyol es van fer 120.000 operacions estètiques i en l'any 2019 van ser 222.000, és a dir, és un creixement pràcticament del 85%. Sí, este és un món que està creixent absolutament. I per què passa? És per la pressió estètica de les xarxes, que és molt major de la que passava fa 10 anys? Estem massa exposats? Per què ens operem més del que ens operàvem? Bueno, sempre han existit cànons de bellesa, no? I en cada època han existit uns cànons diferents i en cada cultura també han existit uns cànons, no? En aquest sentit, no és res nou. És veritat que les xarxes socials el que han fet d'alguna manera és normalitzar les operacions estètiques. Cada volta ens trobem més influenciadores, especialment dones, que ens expliquen que s'operaran, ens ensenyen quan s'operen i després ens ensenyen el postoperatori, no? Amb la qual cosa això produeix un efecte crida, un efecte de normalització i de mímesi. Òbviament, són les dones entre 35 i 50 anys les que més s'operen, però no deixa de ser cridaner que cada volta són dones més joves les que també s'operen, no? Perquè volen aspirar a un cànon de bellesa, a unes determinades faccions amb les quals volen arribar a elles, i això provoca que cada volta hi hagi més demanda.
Entrar a quiròfan té sempre els seus riscos, però fer-ho en la cirurgia estètica potser encara més, oi que sí? Perquè comentàvem que hi ha molt intrusisme laboral en aquest sector i que potser no totes les pràctiques estan tan regulades com ho haurien d'estar. Sí, de fet, la Societat Espanyola de Cirurgia Plàstica, Regeneradora i Estètica avisa de que una de cada 9 operacions que s'estan fent ara mateix a l'estat espanyol es fan sense que hi hagi un professional de la medicina. No? Cal tindre en compte que estem parlant de medicina, on fa falta una formació professional, que és cara i que és costosa, fa falta una inversió tecnològica molt alta, però, clar, en el moment que s'incrementa la demanda, pues, òbviament apareix cada volta pues, més clíniques que no compleixen amb els requisits mínims. No? I és per això que precisament en el Congrés dels Diputats, en el setembre de l'any 22, es va aprovar una llei, l'anomenada llei Sara, en record d'una xica que va morir en una operació estètica que obliga en que tota operació estètica hi hagi present un professional de la medicina per garantir que aquesta operació es fa correctament. Encara a dia d'avui, 1 de cada 10 operacions es fan sense un professional de la medicina. Ens quedem amb aquesta dada. Moltes gràcies, companya Violeta Tena, des de València. Ens veiem a la propera. Ens veiem. Adéu. La cirurgia estètica és un negoci que s'alimenta de dubtes i de complexos molt humans agreujats per la pressió estètica del món en què vivim. No cal traçar línies vermelles ni assenyalar pecadors perquè tots d'una manera o altra cedim a la bellesa normativa i a les seves pràctiques. Però sí que estaria bé valorar motivacions i riscos a l'hora de jugar-nos-la anestesiats a sobre d'una taula intentant assemblar-los a un motlle impossible. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. El produeixen els cracs d'Idea Sonora, la direcció d'art és de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.